De dintre d'una poma l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita llavoreta un nou pomer serà. Molt bé, famílies. Ara cada trosset de la cançó va tenir un símbol de percussió corporal. Tindrem palmes, tindrem mà al pit, genolls i tindrem peus. Així que el que heu de fer és cantar la cançó seguint els dibuixos i acompanyant-nos de la percussió corporal. Preparats? De dintre d'una poma l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita llavoreta un nou pomer serà. Molt bé, ara anem a fer-ho més complicat. Anem a col·locar silencis. La percussió és la mateixa, només és que en algun trosset que no heu de tocar. De dintre d'una poma l'erugueta se n'és fora. Allà dins té 5 cambretes perquè la casa és gran. A dins de cada cambra ha quedat una llavor. Totes dormen i somien que passa la tardor. El seu somni és un vell somni perquè pensen que més tard la petita